El City Leaf Girona arribava al pavelló de la Torre Roja de Caldes igualat amb els transatlàntics Barça i Liceo i comptant tots els partits com a victòries. Un cop la pilota ha començat a rodar, s'ha demostrat que els homes d'Eduard Candami haurien de suar de valent per emportar-se els 3 punts. Els gironins han plantejat un partit molt tàctic, tancant-se al darrere i mirant d'aprofitar els contraatacs que els hi permetia la bona actuació del seu porter Jaume Llevarola. Per part calderina, Cesc Campó també s'ha hagut d'esforçar al màxim. I així s'ha arribat fins al minut 19, en què aquest xut llunyà de Manel García ha entrat a la porteria local per posar per davant el City Lift. Bé, jo penso que ha sigut un partit molt igualat. Penso que el Girona venia amb molta moral i s'ha notat, han estat jugant, jo penso que molt bé. Era molt important qui marcava primer i ells se'ns han avançat amb una pilota penjada. A partir d'aquí hem tingut moltes ocasions, jo penso que en Jaume Llevarola avui ha estat brutal. Ha parat moltíssim, a més molt segur, els ha donat molta tranquil·litat amb això. I bé, jo penso que nosaltres hem fet un sobreesforç a la segona part per intentar empatar, no? A la segona part, el Rec amb Làser ha pujat el ritme per intentar igualar l'Electrònic. El porter visitant ha seguit sent el protagonista i s'ha hagut de multiplicar per mantenir l'avantatge gironí. Ho ha aturat tot, menys el xut de Jacint Molera, que s'ha aprofitat d'un refús del propi Llevarola. Els últims minuts, amb 8 faltes, teníem nosaltres, no podíem apretar molt, no fos que arribéssim a la 10. Bueno, penso que s'ha vist un molt bon partit. Que jo penso que hem sigut una mica superiors, però ens ha faltat acabar-la de ficar dintre. Però bé, no hem perdut, que és molt important. La imatge ha sigut molt bona, l'equip ha anat de menys a més i la veritat és que estem contents. Tot i l'empat final, l'equip que entrena Eduard Candami es manté a la part alta de la classificació, 5è amb 7 punts. El pròxim partit dels calderins tornarà a ser a la Torre Roja, dimecres contra el Barça.